que se'n va Carlos Soler, per velocitat, Carlos Soler, els goles al centre, gol, Rodrigo, del Valencia. Gol del València patrocinat per Ferto, concessionari oficial Peugeot en Torrent i Silla. Indecisió de la Real, de la qual s'aprofita Guedes, que se va con una acceleració de la trascada del defensa, també de la eixida del Jero Rulli, la posa al centre perquè s'havia quedat sense angle, per aquí arribarà el Déneu, l'hispano-brasiler, 3 gols en 3 jornades, ha marcat el València en el 26 de la primera part, ara mateix veu targeta groga l'autor de gol, marca el València en la 26 per a 27 de la primera, Reial Societat 0, València, Rodrigo 1.